En el laboratori de neuroimmunologia ens dediquem a estudiar les malalties autoimmunitàries que afecten el sistema nerviós central. Això vol dir que els pacients desenvolupen anticossos que afecten proteïnes normals del cervell. Això pot ocasionar pèrdues de memòria, psicosis, moviments anormals, entre d'altres símptomes. Concretament, en el laboratori ens dediquem a esbrinar aquestes proteïnes que estan afectades. Investiguem els mecanismes patogènics dels anticossos i desenvolupem models animals per poder testar dianes terapèutiques. Obstacles n'hi ha molts en aquesta carrera científica, independentment del gènere de la persona. El sistema està basat en que tu aconsegueixes una sèrie de beques per autofinanciar-te el sou. El problema per la dona ve quan tu ja ets doctora, però encara no estàs establerta laboralment. Llavors el sistema et demana que vagis a fer una estada a l'estranger, però tu ja estàs pensant en tenir família, fills, i la meva decisió personal va ser no fer-ho. Això m'ha condicionat en la meva carrera, m'ha deixat sense algunes oportunitats importants, segur. Però jo ho he complementat amb esforç i dedicació. Això, clar, he tret hores de la meva vida personal, o sigui que la meva família ha acabat pagant el preu igualment. El meu consell és que persisteixin, que busquin un grup potent, rodejat de bons professionals, però sobretot de bones persones, perquè necessitaran ajut i consell. Si tu ets una persona amb cultura de l'esforç, amb tolerància per el fracàs, perquè els experiments no surten sempre, llavors la investigació és el teu món.